L'altre dia tot era clar, les cares, les mans, les mirades, el sol, els somriures, però sobretot la teva absència. L'altre dia em vaig adonar que ja no hi eres, que ja mai més estaries allí, on sempre, on ja no. L'altre dia començà la foscor, aquesta foscor que encara dura i que no vol fer net. Closo dels ulls, talment com mort, t'espero al llit. Tu tornaràs, sé que algun dia d'estiu o hivern tu tornaràs, com quan marxares sense soroll, ni comiat, ni equipatge, sols en silenci, embriagant, asfixiant, indefinit. Per això avui, com també ahir, t'espero al llit. Cada vetlla és l'albada. Recordo el dia que vas marxar. 6:02, tranquil, lluny la mirada, enfonsada en el dolor em vas deixar. I m'arrapo fort a la flassada i mossego el manyoc amb les meves mans, ofegant el crit que fa escapada de dolor, de follia, de desgrat. Per què marxares ara que el cos és feble, que les mans rugoses dringuen ja, que les forces s'escurcen a les cames i com mai sóc carrossa al caminar? Les mans vencides com la cara són l'únic consol que em pot quedar. La pena serà curta. Ràpida retrobada ens espera amor en el més enllà. La teva veu es va perdent. Sols el record. Resta intacte, ancorat tan feble en un racó mig abandonat. Les meves mans no poden collir els sons del passat d'un dia gris on s'avançava el fred desenllaç. La teva veu ja no resta. Em vaig quedar mut, trencar el plor al silenci. No vaig notar la teva mà acariciant-me amb amor la galta. Va ser un compte enrere, de vida a mort. Tu ja no hi eres. Quedava a covar l'espera del desplom del teu cos. D'aleshores ençà, et trobo a faltar i escruto l'horitzó per retrobar el teu somriure. Quanta immensa solitud s'allira des d'aquest horitzó. He seguit el camí d'un cel d'abandó i recompost les cendres. Aquest neguit bronzent amainarà, però quan es vegi el contrapès de l'impuls, la clariana enmig de l'obscur sempre encoratja l'avenç. Soc un cos somort vagarejant en mapes errats, amb tot l'oli per les venes meves, les papelles de plom i la pell empesa. Agafats de la mà i silents, resistint l'embestida, fora amb una barca ancorada debatent-nos en un oratge negre, suporant obscurs, mentre un ombra ardent ens clavetjava en l'horitzó, i així ens sobrevens a la memòria, aturats just a l'ombracle de l'infinit. El portal de l'obrir m'asseca el banc del temps, on pretenc, alarma, de fugir enllà d'un somni malmès, a força de reinventar-me, i així d'inabastable és la línia que s'observa en el meu progrés. El buit és una aura regada per les galtes, que t'oprimeix la cavitat toràcica, s'alimenta del teu oxigen i prohibeix la fotosíntesi, obligant-te a tragar-te la llengua en la foscor. Amb les còncaves buides, camino sobre l'envà divisori entre la hipòtesi real i la quimera. Voldria llançar-me al buit, si fos aliena als impactes.